les més importants, uh, n'hi ha vàries, però bueno, jo crec que una de les tantes que se podria fer és avisar prou a la gent que no deixi sonyar per tot. és <laughs> el principal, perquè per tot hi ha porqueria. Però bueno, no... jo crec que si els polítics no ho saben, jo menys, de totes maneres. Eh? Però bueno, jo crec que hi ha coses que estan bé i n'hi ha vosaltres que no, i ens hem de conformar així com bé. Eh? <laughs>